prefiero que a las gentes mayores nos atienda alguien de cara a cara, porque si no vamos a perder todo el contacto que tenemos de las personas. Al final nos vamos a convertir todos en máquinas. Toda empresa que se acerque a las personas, para mí es estupenda, porque si no nos estamos quedando olvidados. Ojalá lo hicieran esto todas las compañías, que lo hicieran todos. Ser una persona que treballa una jornada completa i uns estudis que són de 5 a 6 hores, s'agraeix molt tenir un servei digitalitzat per poder accedir de forma tranquil·la i efectiva. Guanyo sobretot temps, no fer desplaçaments, guanyo tranquil·litat en el sentit que puc veure si hi ha algun consum que no respon a la meva quotidianitat i veure l'evolució del consum al llarg del temps. Per mi és superimportant que poder expressar-me amb la meva llengua natural i no tenir barreres i no fer esforços. Per mi és de la forma en la que jo em trobo més a gust. O sigui, sobretot això, gràcies a aquest servei de videointerpretació en llengua de signes. Aquesta és la meva llengua materna, i és en la que jo m'expresso i em sento còmode. पानी ज़िंदगी की अहम ज़रूरत है और किसी भी शख्स के लिए उसकी अपनी ज़बान में उसको सर्विस देना उससे भी ज़्यादा अहमियत का हामिल है। आपकी मीटर लगवाने की प्रॉब्लम हो या आपके बिल्स के अंदर कोई ऊंच नीच हो, तो आपकी अपनी ज़बान के अंदर उर्दू के अंदर आपको अगवा de बार्सोना की तरफ से मुख्तलिफ सर्विस मुहैया की जा रही हैं। Durante la pandemia no pudimos pagar las facturas del piso ni la luz, sobre todo del agua, y cuando ya nos desahuciaron, Aguas de Barcelona nos liquidó la factura, ¿no? Y nos dio este respiro porque debíamos varios meses que no podíamos pagarlo. Y pues de ahí para adelante todo cambió porque nos dio una estabilidad, una seguridad, porque ya luego me quedé trabajando. Yo creo que las ayudas hay que tomarlas como herramientas. O sea, que alguien empatice contigo, que se ponga en tu situación, en tu realidad, que trate de apoyarte. No te sientes solo, pues, ¿no? La finalitat del programa amb tu és intentar tenir una proximitat amb el client i mirar de buscar solucions a situacions que no sempre són fàcils. A Aigües no només gestionem el cicle integral de l'aigua, també gestionem persones, les situacions puntuals o cròniques de vulnerabilitat. Estem a peu de carrer, escoltem de forma molt activa i amb tot això podem millorar la nostra atenció a tots els clients dia a dia. Per nosaltres el client és el centre de tot.